I gràcies a totes per ser aquí una vegada més, un any més, a la celebració d'aquest dia 8 de març, 9 de març a Nou Barris. Per sumar-me a les paraules de la consellera, és a dir, crec que la iniciativa que s'ha pres és una molt bona iniciativa. El que passa que les hem de fer realitat, el que hem de fer és que el nomenclàtor que va sumant i sumant i sumant noms i té muntanyes de peticions de noms, pari un moment, totes les piles que té sobre la taula, agafi la de les dones i les posi dalt de tot. Perquè si no, serà un comptagotes simbòlic, que està molt bé ocupar els subterranis de la ciutat amb els metros, però hem de sortir a la superfície de manera clara i contundent i hem d'exigir a qui està endreçant i governant que posi això com a prioritat. Jo crec que estem en un any, cada any que passem diem una mica el mateix i és preocupant, no? Cada any diem mai no hi havia hagut un any pitjor, no? I jo crec que, ostres, que anem caminant i el tema de la dona no acaba de resoldre's, no? I en aquest moment tenim, jo crec, preocupacions molt greus. El fet de, com deien, aquesta setmana hi havia bastants fòrums de psicòlegs, de sociòlegs que deien les violències cada vegada són més joves, no? 3 de cada 4 són amb menors, això és molt greu. Jo crec que requereix una reflexió, requereix que parem com a societat, requereix que posem sobre una agenda què està passant, què és el que hem de resoldre, què és el que hem de canviar ja i com ens conjurem tots perquè per això puguem redreçar-ho, perquè no estem millorant en la governança. Jo crec que el que deien el govern de Madrid aquests últims també setmanes, que és bona notícia, nosaltres ho portàvem al programa, el fet de dir 50-50 en els llocs de direcció. És a dir, és important ocupar els llocs de direcció perquè la sensibilitat femenina estigui no només en la representació, sinó on es decideixen, on es planifiquen, on s'organitzen les coses. Però és que això ho hem de fer ja, és que cada any estem dient el mateix, ho anem aplaçant, i cada any ho portem, i cada any... Jo crec que hi ha moltes mesures, que les hauríem de conjurar-nos a tots per dir, escolta, a veure, posem-les en ordre, numerem-les i tothom estem d'acord amb això. I tothom estem a favor que això es canvi. Jo crec que és un 8 de març una vegada més ple de preocupació, perquè la percepció de que les noves generacions no ho tenen molt més fàcil, jo sí que la tinc. És a dir, tinc la sensació que per totes les lluites que s'han portat no hem aconseguit canviar el que havíem de canviar. I en els llocs de treball segueix havent-hi assetjament, i en els llocs de treball segueixen primant els llocs masculins. Estem creant una ciutat que és la ciutat de la capital de la Mobile World Capital. La Mobile World Capital vol dir tot el dibuix de tot un món, perquè estem en un món digital i qui dibuixa aquest món dibuixa el futur. Qui dibuixa les programacions, qui dibuixa el joc, qui dibuixa les aplicacions, això està dibuixant un futur que ens està en aquest moment, ens estem movent en aquest, busquem els jocs, trobem la informació, accedim a la informació a través d'aquest món digital. I aquest món digital, el 90% està dibuixat per homes. I per tant jo també crec, i conjuro aquí a totes les forces del districte, tenim un institut tecnològic de Nou Barris molt potent, tenim un institut que no troba mestres en aquest moment per seguir fent la seva activitat, el 80% dels alumnes són de Nou Barris i hem de fer que no siguin 80% d'alumnes, nois i noies, no en tenen, n'hi ha 3 o 4 en tot l'institut de Nou Barris. Elles són les que han de canviar aquest futur, elles són les que han de dibuixar el futur i necessitem beques, subvencions, ajudes perquè les noies estiguin en la programació digital, que és en el fons qui dibuixarà i qui dissenyarà el món que els nostres fills es mouran. Res més, donar-vos les gràcies a tots, ha estat un plaer, és l'últim 8 de març d'aquest mandat i espero que ens trobem a veure el següent i espero que tots seguiu lluitant des del vostre lloc i de les vostres entitats perquè nosaltres potser no hi som però vosaltres sí. Per tant, us demano per favor que no pareu. Gràcies.